Què és l'efecte hivernacle? Com es pot aturar l'augment demogràfic? Com es poden reduir els residus urbans? A finals del segle XX i principis del segle XXI, el medi ambient és una de les preocupacions principals de la humanitat. La pregunta que ens fem és: quin planeta deixarem als nostres fills? Benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. En aquest capítol respondrem a aquestes preguntes. Avui parlarem del futur del planeta Terra. Per fer-ho, hem dividit el capítol en 7 blocs. Parlarem del concepte de desenvolupament sostenible, de l'augment demogràfic de la població i de la contaminació atmosfèrica i de les aigües. Els 3 últims blocs seran la desforestació i desertització, els pesticides i els metalls tòxics, i, per últim, els residus urbans. Aquest capítol ens servirà per veure l'estat del món. El concepte de desenvolupament sostenible. L'impacte dels humans sobre els ecosistemes pot ser molt gran. Les nostres accions poden trencar l'equilibri dels ecosistemes, bàsicament pels efectes que produeixen l'augment excessiu de la població i l'augment de consum d'energia per càpita. En principi, la Terra té capacitat de resposta davant d'aquestes pertorbacions, però la velocitat de reacció de la Terra disminueix com més gran és la magnitud de les pertorbacions. Si volem preservar l'equilibri dels ecosistemes, hem de potenciar el desenvolupament sostenible. Però què volem dir exactament amb desenvolupament sostenible? Anomenem desenvolupament sostenible el desenvolupament econòmic i social que es du a terme de manera harmònica amb el medi. Per tant, el desenvolupament és sostenible si no provoca alteracions greus en els ecosistemes. Aquest concepte s'ha de tenir en compte a l'hora de planificar el desenvolupament econòmic o social de les nostres societats. Si no respectem el medi ambient, podem arribar a posar en perill la presència de molts ecosistemes. Fins i tot ens podem posar en perill nosaltres mateixos. Vist aquest concepte clau, ara passem a repassar els principals reptes que hem d'afrontar en el futur. I comencem amb el perillós augment demogràfic que estem experimentant al planeta Terra. L'augment demogràfic. L'augment demogràfic és un fet. La població mundial augmenta molt de pressa. Any rere any, el nombre d'habitants del planeta creix considerablement. Però aquesta explosió demogràfica no és nova. Va començar als països occidentals a mitjans del segle XVII. Vegem-ne les causes. La raó principal de l'explosió demogràfica és la millora en les mesures higièniques i sanitàries. Els grans avenços científics que hi ha hagut en les ciències mèdiques han permès que els humans puguem viure més i millor. Al planeta Terra hi ha cada vegada més població perquè en els últims anys la mortalitat ha disminuït molt. Hi ha un altre factor que hem de tenir en compte, la taxa de natalitat. És un fet comprovat que a mesura que la població prospera, la taxa de natalitat disminueix. Com més rica i pròspera és una població, menys fills té. Aquest fet ajuda a frenar l'augment demogràfic. Però, malauradament, a finals del segle XX, la taxa de natalitat i la de mortalitat només es van equilibrar al primer món. Efectivament. Als països desenvolupats, totes dues taxes estan equilibrades. Moren i neixen la mateixa quantitat de persones. Al primer món s'ha completat el que anomenem transició demogràfica. Si les dues taxes estan equilibrades, no hi ha augment de població. Però això només succeeix en una petita part del planeta, en les zones on viuen els habitants dels països desenvolupats. A la resta del món, l'augment de població és constant.
als països en vies de desenvolupament, encara no s'ha arribat a la transició demogràfica. Igual que en el cas del primer món, als països en vies de desenvolupament, la taxa de mortalitat ha baixat molt. L'accés als medicaments i la lluita contra malalties mortals també han donat resultats al tercer món. Aquí la mortalitat ha baixat i, en canvi, la natalitat continua sent alta. Això ha fet que la població mundial creixi desmesuradament. Aquest fet es veu agreujat per l'augment de la població urbana. Per frenar l'augment demogràfic s'ha d'arribar a un equilibri, que les dues taxes s'anivellin. Només així facilitarem el desenvolupament sostenible. Per fer-ho, els països del Tercer Món s'estan duent a terme diverses iniciatives per intentar baixar la taxa de natalitat. Iniciatives com l'escolarització o l'eliminació de la pobresa són requisits indispensables per al control de la natalitat. Només així evitarem que la població creixi d'una manera incontrolada. Només amb polítiques que redueixin la taxa de natalitat evitarem viure en un planeta superpoblat. I ara passem a veure el repte següent que ens hem plantejat: la contaminació atmosfèrica. La contaminació atmosfèrica. Els éssers vius vivim en contacte amb l'atmosfera. La composició atmosfèrica és el resultat d'un equilibri entre els éssers vius i els processos geològics. Qualsevol canvi en la composició atmosfèrica provoca de retruc canvis en les poblacions d'éssers vius. Els problemes de l'atmosfera també són els nostres problemes. Ara veurem tres aspectes fonamentals de la contaminació atmosfèrica que afecten directament els éssers vius. Comencem pel canvi climàtic que està experimentant el planeta Terra. El Sol envia l'energia necessària per escalfar la Terra. I l'atmosfera que ens envolta conté uns gasos que tenen la capacitat de retenir aquesta calor. La Terra rep l'energia solar i la reté. Gràcies al vapor d'aigua, al metà o al diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, la Terra no només rep, sinó que també manté la calor que rebem del Sol. Al nivell del mar, la calor es reté millor perquè la concentració d'aquests gasos és més alta. En canvi, en augmentar l'altura, la concentració de la calor disminueix i es reté menys. Per això, a dalt de les muntanyes hi fa més fred. Sense la presència d'aquests gasos que retenen la calor, la temperatura mitjana de la superfície terrestre seria d'uns 22 graus sota zero. Per tant, la Terra crea un efecte hivernacle necessari. És evident que necessitem aquests gasos que retenen la calor que rebem del Sol. La vida a 22 graus sota zero seria molt difícil. Però actualment aquests gasos estan augmentant de manera perillosa. Estem retenint massa calor. L'efecte hivernacle és excessiu. La temperatura mitjana ha pujat un grau aproximadament des del començament de la industrialització. El motiu principal és el gran augment del gas diòxid de carboni que es produeix en cremar combustibles fòssils com el petroli, el gas natural o el carbó durant el procés industrial o en l'ús de vehicles com els automòbils. En alguns casos, l'augment de la temperatura pot provocar la desaparició d'alguns organismes. En altres casos, els organismes es veuen obligats a migrar a zones més fredes on es crea una situació de competència entre les espècies locals i les nouvingudes. Aquesta competència pot acabar amb la desaparició de les espècies autòctones i amb canvis en les xarxes tròfiques. Alguns científics han alertat d'altres perills relacionats amb l'efecte hivernacle excessiu. És el cas del desglaç dels pols. Si la neu i el gel es desfan i s'acaben convertint en aigua, el nivell del mar pujarà. Aleshores, les illes Maldives, Bangladesh i altres zones costaneres tenen el perill de desbordar-se. L'efecte hivernacle també pot variar el règim de pluges. Un altre efecte relacionat amb el canvi climàtic és l'augment de les zones àrides del planeta. Aleshores, la terra aprofitable per a l'agricultura pot disminuir. Per tot això, és important evitar l'efecte hivernacle perniciós i mantenir-se en els nivells de l'efecte hivernacle naturals i necessaris.
s'ha de controlar l'emissió de diòxid de carboni i s'han d'aturar els processos de desforestació. Ara passem a un altre dels problemes que actualment té l'atmosfera: l'aprimament de la capa d'ozó. La manera de controlar aquest aprimament és el repte següent del qual parlarem. La capa d'ozó, que envolta tot el planeta, es troba entre els 15 i els 50 quilòmetres d'altura. Tot i que l'ozó és un gas molt tòxic, en les capes baixes de l'atmosfera, aquesta capa d'ozó és molt important perquè protegeix la superfície de la Terra d'un excés de radiacions ultraviolades provenents del Sol. El gas ozó filtra aquestes radiacions tan perilloses per la vida dels organismes. Hi ha gasos produïts en l'activitat humana que, en arribar a les capes altes de l'atmosfera, es combinen amb l'ozó i el converteixen en oxigen corrent. Això fa que la capa d'ozó s'estigui aprimant, sobretot a les latituds pròximes als pols. Com que és una capa més prima, les radiacions ultraviolades no es filtren correctament. La pèrdua de la capa d'ozó provoca una disminució de la biomassa dels organismes productors. Aquests organismes productors, com les plantes, han de fer servir part de l'energia que tenen per reparar els danys que les radiacions ultraviolades provoquen en els seus teixits. Són plantes que proporcionen menys biomassa, menys aliments per als organismes consumidors. Això provoca que els organismes consumidors s'alimentin pitjor i pot ocasionar canvis en les xarxes tròfiques o fins i tot la desaparició d'alguns organismes. L'aprimament de la capa d'ozó també pot provocar malalties a alguns animals. Es tracta de malalties relacionades amb l'augment de la incidència de radiacions ultraviolades. El càncer de pell o alguns problemes de visió en són exemples. I com es pot aturar l'aprimament de la capa d'ozó? Doncs evitant que l'activitat humana alliberi els gasos que fan malbé la capa d'ozó. Efectivament, els humans som els responsables del deteriorament de la capa d'ozó. Els principals gasos responsables de l'afebliment de la capa d'ozó són els clorofluorocarburs, els CFC. Aquests gasos s'han fet servir en els aerosols propulsors, en sistemes de refrigeració, en la insonorització de locals o en productes de neteja. També intervenen altres productes, com l'Halo 1031, utilitzat en alguns extintors. L'única solució és aturar l'emissió d'aquests gasos. La majoria de productes que fan malbé la capa d'ozó estan prohibits als països industrialitzats. Però no tots els estats han firmat aquests convenis. La política de desenvolupament sostenible no la segueix tothom. I ara veurem el tercer problema relacionat amb la contaminació atmosfèrica. Ara parlarem de la pluja àcida. La pluja àcida es produeix per la combinació del vapor d'aigua atmosfèric amb els òxids de sofre i nitrogen alliberats a l'atmosfera per vehicles i la indústria. Aquests òxids es creen durant la combustió de petroli, gas natural o carbó. Aquesta barreja de vapor d'aigua i òxids de sofre i nitrogen es transforma en àcid sulfúric i àcid nítric. I quan precipiten aquests àcids, es dipositen en llacs, rius o boscos. La pluja àcida, aleshores, pot provocar una gran mortaldat d'éssers vius. Quan la pluja àcida arriba als ecosistemes terrestres, provoca la solubilització de nutrients bàsics del sòl. El potassi, el calci o el magnesi es perden en ser arrossegats cap als rius i les aigües subterrànies. Els organismes vegetals es queden sense part dels seus nutrients. S'afebleixen i poden arribar a morir. I si les plantes queden debilitades, els organismes consumidors, com nosaltres, en quedarem afectats. D'altra banda, la pluja àcida també arrossega metalls pesants com el mercuri, el plom o l'alumini cap als rius i llacs, on provoquen la mort dels animals que hi viuen. I com en els casos anteriors, nosaltres som el problema, però també la solució. Només reduint la combustió de petroli, de gas natural i de carbó, evitarem que es produeixi la pluja àcida. S'ha d'apostar per les fonts d'energia renovables. Mentre això no sigui possible, s'hauran de reduir al màxim les emissions d'òxids de sofre i de nitrogen. Per fer-ho, s'han d'instal·lar filtres a les centrals tèrmiques i catalitzadors als vehicles que fan servir combustibles fòssils.
I ara que ja hem vist la contaminació atmosfèrica, passem al punt següent del capítol. La contaminació de les aigües. A continuació parlarem de la contaminació en aigües dolces i de la contaminació en mars i oceans. Aquest és un altre dels aspectes de què hem de tractar si parlem de problemes mediambientals. Comencem per l'aigua dolça. Bàsicament, els contaminants que arriben a les aigües dolces provenen de l'agricultura, la indústria i el clavegueram de les poblacions. Als països poc desenvolupats encara és més greu perquè no hi ha plantes depuradores i la contaminació de les aigües dolces té conseqüències. Els abocaments d'aquests productes orgànics i inorgànics alteren greument la vida dels organismes i, en alguns casos, fan que les aigües dolces no siguin potables. Els pesticides i els residus industrials poden provocar directament la mort de molts organismes. De vegades, la mort és causada de manera indirecta. De manera directa o indirecta, doncs, els abocaments de fertilitzants i pesticides provoquen la mort de molts peixos. Per tant, s'han de controlar més els abocaments i els productes que es fan servir en les explotacions agrícoles. Els rius depenen d'això, i els mars també. Els efectes que reben els mars i els oceans són similars als que reben les aigües dolces, però són efectes molt més esmorteïts. Les immenses dimensions dels mars i els oceans fan que tinguin una gran capacitat de dissolució d'elements contaminants. Els mars tancats, com el Mediterrani, en canvi, tenen menys capacitat de regeneració. Però, tot i la capacitat de regeneració, als mars també hi ha contaminació. Les aigües dels mars i els oceans reben la contaminació dels rius que hi desemboquen. A més, s'ha de tenir en compte la contaminació que reben directament. Alguns vaixells que transporten petroli i altres productes vessen els seus continguts al mar. És important saber que les grans marees negres ocasionades pels grans vessaments només són part del petroli que s'aboca al mar. L'altra part del petroli que arriba al mar hi arriba a causa de petits vessaments que hi ha durant la neteja dels tancs. Aquestes operacions es fan diàriament i de manera rutinària. El mar, doncs, rep contínuament el petroli d'aquests petits vessaments. No són tan espectaculars com les marees negres, però fan més mal. I ara passem a l'apartat següent del capítol. En els minuts següents parlarem de la desforestació i la desertització del planeta. La desforestació i desertització. El cinquè bloc d'avui el destinem a la desforestació i desertització. Aquests dos conceptes, estretament relacionats, també són un dels grans problemes que té el nostre planeta. Ara parlarem de la pèrdua de massa forestal i de l'avançament i creixement de zones extenses de terreny desèrtic. Els boscos s'eliminen i s'entalen els arbres per poder extreure'n llenya. De vegades s'eliminen boscos per poder crear terres de cultiu noves. I l'eliminació excessiva dels boscos és un fet molt greu, perquè els boscos tenen un paper clau en els ecosistemes. Els boscos regulen el flux d'aigua i el clima. Fixen el diòxid de carboni i produeixen oxigen. Respirem gràcies als boscos, que en retirar el diòxid de carboni de l'atmosfera també ajuden a amortir l'efecte hivernacle. A més, gràcies als arbres s'evita la pèrdua de sòl perquè el fixen amb les arrels. Sense vegetació, els terrenys es veuen abocats a la desertització. I aleshores, moltes espècies migren a altres territoris on troben les condicions necessàries per viure o simplement desapareixen. Es calcula que cada dia desapareixen diverses espècies tropicals, algunes de les quals podrien ser de gran utilitat per al desenvolupament de l'agricultura i la medicina. Sense boscos, disminuïm la varietat d'éssers vius que habiten en l'ecosistema, disminuïm la biodiversitat. La biodiversitat és la varietat d'éssers vius que habiten en un ecosistema. Les zones de la Terra amb més biodiversitat, amb més varietat d'espècies, són les selves tropicals. Aquestes selves actualment estan en regressió i la Terra perd el seu gran pulmó, el gran productor d'oxigen i hàbitat de milers d'espècies. Les explotacions agrícoles, ramaderes, fusteres i mineres estan talant gran quantitat d'arbres. Moltes persones viuen d'aquesta indústria.
Per tant, les mesures de protecció també han de tenir en compte els aspectes socioeconòmics de les persones i dels estats de les zones afectades. S'han de protegir els boscos, però alhora s'han de tenir en compte els interessos de la gent que viu a la zona i hi treballa. Però, sigui com sigui, s'ha d'intentar preservar els boscos del planeta. Hem d'evitar la desertització, perquè els boscos són els grans emissors d'oxigen de la Terra. I ara, passem al punt següent de la unitat. Els pesticides i metalls tòxics. Ens estem acostant al final del capítol d'avui. A continuació parlarem dels pesticides i els metalls tòxics. Aquestes substàncies són molt pernicioses per als ecosistemes. Vegem per què. Els pesticides es fan servir per eliminar plagues en els cultius. Són productes utilitzats en l'agricultura. Però en usar pesticides no eliminem només la plaga, sinó que involuntàriament també eliminem els ocells, rèptils i petits mamífers que s'alimentaven de la plaga. A mitjà i llarg termini, aquest fet provoca un empitjorament de les plagues. També a llarg termini ens trobem que l'organisme que causa la plaga es torna resistent al pesticida. Aleshores, és pitjor el remei que la malaltia. A més, els pesticides també eliminen organismes beneficiosos per als ecosistemes i enverinen aigües dolces. La desaparició de tots aquests organismes a causa de l'ús de pesticides i metalls tòxics provoca alteracions en les xarxes alimentàries dels ecosistemes. Per afrontar aquesta problemàtica, alguns països han posat en funcionament l'anomenada gestió integrada dels paràsits. La gestió integrada dels paràsits té l'objectiu d'eliminar les plagues fent servir molt pocs pesticides. Es potencien els depredadors naturals de la plaga, s'utilitzen variants de conreu més resistents a la plaga i es propicia la rotació dels conreus. Els pesticides només es fan servir com a últim recurs. I ara ja hem arribat a l'últim bloc del capítol d'avui. El setè punt ens permetrà veure què podem fer per minimitzar la gran quantitat de residus urbans que generem els humans. Som-hi! Els residus urbans. Els carrers de les ciutats i els pobles són plens de contenidors per a les deixalles. Any rere any, el nombre de contenidors augmenta per poder afrontar la producció cada cop més gran de residus urbans. També augmenten els residus produïts en les activitats industrials. Aquests residus urbans i industrials afecten el medi ambient i, de retruc, a nosaltres. La gestió de residus sòlids requereix una bona col·laboració entre les administracions i els ciutadans. Per començar, hem de treballar per a reduir la quantitat de residus que produïm. Tots podem prendre mesures en aquest sentit. Anar a comprar el pa amb bosses de roba, o fer servir carretons per anar a la compra, reutilitzar les bosses de plàstic... Dels residus que es produeixen, és important reciclar-ne tants com puguem. El reciclatge consisteix en recuperar materials que després es reintrodueixen en el cicle de producció. Els contenidors de recollida selectiva són a tot arreu i fer-los servir cada vegada és més important. Es pot reciclar la fracció inorgànica i l'orgànica dels residus. A partir de la fracció orgànica es podria crear compost orgànic. És a dir, convertir en adob els residus orgànics que les activitats humanes generen. Una altra part dels residus que es recicla és el paper i el cartró. Però s'ha de tenir en compte que no es poden reciclar indefinidament perquè, com més es fan servir, més es trenquen les fibres que els formen. Tampoc no es pot reciclar el paper brut ni plastificat. El vidre, el plàstic i els metalls també es poden reciclar. Què podem fer amb els residus que no es reciclen? Hi ha dues opcions, la incineració i l'abocament. La combustió dels residus s'ha de fer a temperatures superiors als 800 graus centígrads. En cas contrari, es formen les dioxines, que són unes substàncies molt tòxiques. Els plàstics que hi ha en els residus actuen com a combustible que facilita el procés de cremació.
Les cendres que resulten del procés d'incineració es barregen amb aigua i ciment i es transformen en blocs de formigó, els quals es transporten als abocadors. La incineració permet reduir considerablement el volum de les deixalles. L'abocament és el destí final de les deixalles, tant si han estat incinerades com si no ho han estat. Els abocadors han de complir una sèrie de normes. Han d'estar a terrenys poc permeables per evitar que es contaminin les aigües subterrànies. A més, hi ha d'haver sistemes d'impermeabilització i xemeneies per la sortida dels gasos que es desprenen de les fermentacions. Però hi ha casos en què els residus no es poden ni reciclar, ni incinerar, ni guardar en un abocador com el que acabem de veure. És el cas dels anomenats residus radioactius. Els residus radioactius, provenents de les centrals nuclears, són especialment perillosos i tòxics. I així acabem la unitat d'avui. En aquesta unitat hem intentat explicar els grans problemes que hem d'afrontar si volem deixar un planeta en bones condicions per al futur. Fins al pròxim capítol. En aquesta unitat, hem vist que el medi ambient s'ha convertit en una de les preocupacions principals de la humanitat. Anomenem desenvolupament sostenible el desenvolupament econòmic i social que es du a terme de manera harmònica amb el medi. Recordeu que el desenvolupament és sostenible si no provoca alteracions greus en els ecosistemes. En la unitat d'avui, també hem vist que un dels problemes principals de la humanitat és l'augment demogràfic. Recordeu que aquest increment del nombre d'habitants es deu a una mortalitat baixa i a una natalitat alta en els països en vies de desenvolupament. L'eliminació de la pobresa i l'escolarització ajudaran a reduir la taxa de natalitat. La prosperitat del Tercer Món ajudarà a evitar la superpoblació del planeta. El segon problema que hem vist és la contaminació atmosfèrica. Recordeu que l'efecte hivernacle, la pluja àcida i l'aprimament de la capa d'ozó són tres problemes importants que pateix la nostra atmosfera. Una gran part d'aquests problemes es resoldrien si es reduïssin les emissions dels gasos que es produeixen durant la combustió de petroli, gas natural i carbó. El tercer bloc d'avui l'hem destinat a veure la contaminació de les aigües. Recordeu que els abocaments industrials als rius provoquen la mort de molts organismes. Als mars també hi ha contaminació. La desforestació i la desertització estan reduint la massa forestal del planeta. Aquest és un problema greu perquè els boscos són els grans productors d'oxigen del planeta. Recordeu que gràcies als boscos, els humans podem respirar l'oxigen de l'atmosfera. A més, a la selva tropical és on es troben gran quantitat de les espècies del planeta. El sisè apartat d'avui l'hem dedicat als pesticides i als metalls tòxics. Els pesticides ajuden a matar les plagues que fan malbé als cultius. Però recordeu que també eliminen altres animals i a la llarga usar-los fa que les plagues siguin més fortes. L'últim apartat que hem vist avui l'hem dedicat als residus urbans. Els residus urbans augmenten contínuament. La solució consisteix a reduir i reciclar els residus. L'augment demogràfic, la contaminació atmosfèrica i de les aigües, la pèrdua de massa forestal, l'ús excessiu de pesticides i metalls tòxics i l'increment dels residus urbans són els grans reptes que afronta el planeta Terra, el futur del qual depèn de nosaltres.